¿Vosotros el catalán lo entendéis un poquito? ¿No? Vale, yo me presentaré porque ellas ya las conocéis, porque son las dos personas más importantes que tenéis aquí, que son las maestras, las de vuestras, bueno, en este caso vuestras hijas. Y yo soy Carma, que soy del Ayuntamiento de Barcelona, Servicios Sociales, y entonces hacemos un proyecto conjuntamente con esta escuela. Y con motivo de este proyecto, pues y a petición de las maestras, que han visto muchas cosas positivas en vuestras hijas, pues bueno, vamos un poquito a proponeros cosas. Bueno, como ya os dijimos en la reunión, cuando hicimos la reunión de padres, que existía el proyecto este de Vincula para Educar, y luego Parmit me preguntaba, ¿cuándo empezamos en el otro cole? ¿No? Que ella, como que ya tenía muchas ganas. Este proyecto, como os ha dicho Karma, va juntamente con Servicios Sociales, con el Ayuntamiento. Como os explicamos un poquito, sobre todo, que hay asplais o caus, ¿no? Que tienen otro tipo de educación. Esta es la educación formal, que es del cole, y el otro es la educación al lleure, que es fuera de horas escolares. En este tipo de educación se fomenta mucho más pues, la relación entre los compañeros, el arraigarse en el barrio, en la ciudad. Sobre todo se trabajan los valores, la expresión oral. ¿Qué pasa? Que si ellos practican jugando, divirtiéndose el idioma, acaban aprendiéndolo mucho antes. Ellos no se dan cuenta que están aprendiendo. No es un esfuerzo para ellos, es algo divertido y lo incorporan rápido. Y como hemos visto que tanto con Parmit y Amulik les iría súper bien porque cada vez están cogiendo más ritmo en el colegio, cada vez hablan mejor, cada vez escriben mejor, pero todavía les falta como un puntito para acabar de subir del todo. Entonces creímos conveniente, por eso os lo preguntamos si estabais de acuerdo, apuntarlos en esto, en Vincula para Educar. Fa 6 anys ens van proposar de participar en aquest projecte intentant buscar aquells nens que tinguessin dificultats o que tinguessin cert risc d'exclusió social. Aleshores van valorar-ho i els van fer la proposta d'incorporar-hi en aquest projecte aquells nens nouvinguts com a forma de prevenció de qualsevol altre tipus de risc posterior, perquè si milloraven el seu nivell de llenguatge i de coneixement de la llengua, això els ajudaria també després en tots els seus aprenentatges tant vitals com curriculars. Perquè en la majoria de causes del fracàs escolar tenen a veure amb la pobresa de capital social i pobresa de capital cultural i la pobresa entesa com a manca d'expectatives, expectatives d'estudi, expectatives de treball, expectatives de lligam amb la comunitat. El vincle com a element socialitzador i element de creixement i d'educatiu. La diferència dels nens que estan en aquest projecte són la majoria d'ells nens nouvinguts, que venen d'una altra cultura, altres ètnies, i que s'integren amb altres nois i noies en els esplais i els caus. Es valora la diferència en aquest projecte és una riquesa per tots els que hi participem. Per mi el projecte té una potencialitat gegant, que és que els nens tenen dret al lleure. I és un dret que està reconegut però que no té el pes que hauria de tenir. La línia del treball comunitari és una línia essencial en la nostra programació. És així perquè els recursos que tenim des del Centre de Serveis Socials són uns recursos limitats i nosaltres estem convençuts que sols no podem fer quasi res. Necessitem de la comunitat. Jo sempre dic que l'escola és un dels 3 pilars que fan d'aquest projecte sigui sostenible i que es pugui dur a terme conjuntament amb serveis socials, que seria l'altra pota de la taula, i els esplais. I la nostra funció és preparar activitats i mitjançant el joc intentem transmetre diferents valors, ser una mica de guies, preparar-los activitats i que es sentin còmodes en un espai on poden ser ells mateixos, dir la seva opinió i no tenir por a res, és a dir, expressar-se com vulguin. Intentem sobretot transmetre uns valors que potser des de l'escola
no es transmeten tant i des de casa tan poc, i crear això, un espai, una minicasa dins de la vida i del dia a dia dels infants. És un projecte que arriba directament a ells. L'ajuda arriba a ells, els assessoraments arriben a ells, les participacions arriben a ells, i és realment potser la part més important de tota la història aquesta. Hem pensat la idea, a veure què us sembla, de fer un carnet que el faríem amb l'escola amb els diferents tallers. I llavors tu pots passar per l'inflable, però després no pots repetir si no has passat per la resta de... Molt bé. Està molt bona idea, sí, jo ho veig molt bé, no? Si voleu per vosaltres, o sigui, per tenir organitzat, poseu un a un lloc i un a un altre, però com que ens parlem bastant, si no hi ha turons, potser ens barregem. Ella agafa 3 en ratlla inflable i cares pintades. Amb turons. Fan pack, són un pack. Proposàvem fer un taller que li dèiem el taller verd, que era per fer una mena de jardins verticals, com a manualitats, amb ampolles de plàstic, vull dir, molt per fer-lo amb els nanos. El tema dels malabars, si necessiteu una mica més d'espai, canviar la ubicació pel taller de cares pintades. Al punt de llibre, si tinc els materials, ho faig com jo vull fer-lo, en 10 minuts està quedant net. El globus, enganxes un fil, llavors el fil penja i per allà lligar el paper. Clar, no? Ja I es està. pot fer en el moment. Fem això, primer una estimació de pressupost, ens ho envieu. El fet de fer aquesta festa i haver de fer aquestes reunions per trobar-nos totes i tots, és com un punt de comunicació i veure les cares que formen les diferents parts, no? Per posar cares a la gent i quan saps que si hi ha alguna cosa al teu voltant, aquí anar a acudir. L'agafem amb molta il·lusió, no? Perquè també hem vist que estem treballant diferents entitats de lleure, no? Com a l'Esplai La Lluna, el Xiroia, el Turons, el Sant Ferran, i això doncs, ens fa creure que totes les entitats de lleure al final compartim uns objectius comuns, no? I intentar transformar una mica la societat i deixar-la millor del que l'hem trobat. Des dels esplais treballem molt, però tampoc sabem a vegades com treballen aquests aspectes per part d'altres àmbits de l'educació, i per mi és molt enriquidor compartir taula per preparar activitats amb altra gent, perquè també aprenc molt i espero que la meva presència ajudi a aprendre a l'altra gent, i en aquest sentit crec que tots hi sortim guanyant. A l'hora de la veritat, no és més que una reunió de gent que participa d'una mateixa idea de com fer les coses i d'haver-se posat d'acord en com fer-les i veure que els resultats són positius, són bons i que són molt gratificants tant per ells com per nosaltres. Us recordeu del vostre primer dia? Jo me'n recordo. Sí? Què te'n recordes? Que els meus pares m'havien ensenyat el cau i que a la nit del primer cau havíem dibuixat. Havíeu dibuixat. I a tu t'agrada dibuixar? Quines són les coses que més us agraden de les que feu? Digues, Ainara. A mi m'agrada dibuixar, pintar, també quan anem a dinar, quan diem coses. I a tu digue el que t'agrada del cau. Jugar. Com esteu amb els altres companys del cau? Superbé, jo superbé, super. Jo així. L'altre dia ho comentàvem que han fet una evolució molt gran, l'Adriel i l'Ainara, els dos, sobretot en relació amb els companys i tot això. Al principi sí que anaven una mica perduts, però ara tenen habilitat per parlar amb la gent i són superdivertits els dos, i esperem continuar-los tenint contents i que continuïn venint al cau, excursions i campaments, que a més estan venint superregularment i estem molt contents. Quan vaig arribar a aquesta escola no tenia amics. Tenia molta vergonya i no sabia fer res i els profes em van ajudar molt. Em van apuntar a l'esplai, allà vaig fer també nous amics i m'agrada molt l'esplai perquè fem excursions i... estar amb noves amigues que no siguin del col·le i sortir amb elles, jugar amb elles. Ara em trobo bé, perquè estic millor. Abans no. Si trobéssiu algú en la vostra situació, què li diríeu?
dir-li que s'apunti a un esplai i que allà faci amics, jugui. Pues que allí és molt divertit, que et divertiràs molt. Van començar venint al Poli Naletón, que ara ja farà 6 anys que venen. És algo superbonic veure com van creixent. A vegades que al principi quasi no ens podíem ni comunicar amb les famílies o amb ells mateixos i ara veus un canvi superradical on et pots comunicar, parlar amb ells, jugar, parlar amb les famílies fins i tot, gràcies a ells moltes vegades, que ens han fet de pont pel tema idioma, que ha sigut sempre un hàndicap que no ens hem pogut comunicar com voldríem. No? Que potser a l'escola poden fer altres mecanismes d'aprenentatge, poden treballar-ho a les famílies, però realment a l'esplai s'adquireixen uns valors, una formació de base que és irrepetible i que crec que té un valor incalculable. Hay otra cosa importante que no hemos tratado, que es que aparte de la actividad en el splai, de tanto en tanto se van de excursión. ¿Sabéis lo que es irse de excursión? Vale, es decir, que a lo mejor un sábado deciden irse por la mañana y volver por la tarde-noche. Es como cuando nos fuimos aquí en el cole a Collserola, cuando nos fuimos a la montaña. Exacto. Vale. Y de tanto en tanto, de más tanto en tanto, a lo mejor se van un sábado y un domingo. Entonces, esto ya es pasar la noche en una casa de colonias. Si hay algo que no veáis, claro, es mejor hablarlo ahora. La mamá, esto de ir a dormir fuera, no lo acaba de ver. Que aquí Julia y yo lo sabemos, no lo acaba de ver claro. No le gusta una noche. नहीं मतलब कि जिस तरह के जाना होता है ना पिकनिक वगैरह मनाना तो कई दफ़ा होता है ना रहना भी पैंदा है तो सो सकते हैं बाहर या नहीं तेरे हस्बैंड कहते हैं कोई मसला नहीं तो सीधे सो Per mi no y a Múlic sí. Sí, lo que pasa es que esto los primeros días puede ser, pero esto no se puede mantener. Porque cada splai, o sea, cada grupo también tienen su forma de pensar. Y aquí la forma de pensar es que los niños y las niñas tienen que tener opción a hacer las mismas cosas. Entonces, esto sí que no podemos decir, la primera salida, no. Pero lo que no podemos es mantener esto, porque entonces estamos dándole aquí unas posibilidades al niño que no le damos a la niña. Un león muy grande. No tengo miedo. No tengo miedo. Mira cuántas flores. Mira cuántas flores. ¡Oh! ¡Oh! ¿Pero qué es eso? ¿Pero qué es eso? ¡Ah! ¡Es un león! ¡Es un león! Moltes vegades no coneixen les coses que es fan en el nostre país o en la nostra comunitat, no? Com seria les entitats de lleure, com els esplais i el caus, i és una manera d'obrir tot aquest camp a aquests infants que potser no ho coneixerien. On trobin altres formes de veure el món, sortint una mica de la seva cultura. I sobretot també el fet de fer excursions, de marxar a la muntanya, jo crec que els ajuda molt a socialitzar-se, a viure en llocs diferents, a tenir noves experiències, noves anècdotes per explicar, per viure. Vosaltres heu vingut d'excursió de campaments. Us ha agradat? Sí. Sí. Jo, quan havia vist les habitacions, el llibre i això, m'havia quedat amb la boca oberta. M'havia quedat així. Amb la cuina. Pero en mi corazón estaba así. I jo, quan havia vist les habitacions, havia fet... Els nanos dels esplais al final acaben establint vincle educatiu amb els monitors, que és molt important i que és molt fort. I jo penso que aquest vincle fa que els nanos tinguin un model de persona, un model d'ésser humà, d'uns monitors que tenen uns valors, que tenen una implicació al barri, que els estimen, i això és un factor de prevenció molt fort perquè aquests nens possiblement la vinculació que tindran al barri en un futur no serà la mateixa si no haguessin passat per al vincular per educar. D'alguna manera, d'aquí un temps, aquestes oportunitats també les revertiran en tota la societat i no solament dintre dels seus grups ètnics o els seus grups socials, perquè han aconseguit sortir d'allà
i incorporar-se com qualsevol altres nens a esplais, a associacions i en d'altres llocs que si no haguessin tingut aquesta oportunitat no ho hauríem pas pogut fer. Aquest projecte d'aquest mural ha sortit de la il·lusió que totes les persones hi hem posat a crear vincles per educar. És ple d'il·lusió, és ple de l'entusiasme, és per fer arrels de qualsevol tipus. I és una forma de que els nens entre ells facin un projecte units. Ha sortit d'idees de cada un d'ells. Estan molt il·lusionats els nens amb aquest mural. Aquí hi havia una paret molt blanca, i això l'estem omplint amb molta força, amb molta il·lusió, perquè tots aquests nens que ho veguin se sentin reforçats. L'existència del projecte em sembla algo preciós, maquíssim, perquè veus que hi ha persones que valoren la feina de lleure, tant de caus com d'esplais, que confien en tu. Perquè ens aporta a nosaltres i ens aporta a ells, per tant és una relació recíproca en què els dos sortim guanyant i que crec que té un valor gegant. Com a cau jo crec que ens enriqueix molt perquè som un cau que n'hi ha molts de caus, però aquest justament fins fa no sé, 5 anys o així, els nens eren tot com molt iguals. Érem tots de l'Eixample, tots de família més o menys típica que et trobes, de quadre de foto. I aleshores projectes de vincle per educar, serveis socials i alhora doncs, el temps i l'entorn que va canviant ha fet que hi hagi diferents realitats al cau que ens van enriquint més. La diversitat doncs, fa riquesa. Per nosaltres ha estat un punt molt fort, no? I que ens ha fet replantejar-nos doncs, una mica la nostra ideologia i veure que el moviment escolta ha de ser un moviment obert. Així ens donem compte que aquests petits tenen moltíssimes coses que nosaltres no sabem i podem aprendre moltíssim d'ells. Per exemple, a campaments vam trobar una situació de 2 llops tenint un conflicte i després sentant-se a solucionar-ho i arreglar-ho com faríem nosaltres, no? I ens va sobtar que sense estar mediat per nosaltres estiguessin fent el que els ensenyem i realment una mica el diàleg que busquem en ells. En quant a beneficis per la nostra escola, sobretot en destaco 2. Un, que és l'ampliació de la xarxa d'aquest infant. Aquest projecte el que fa és que el nen, la nena, pugui conèixer diferents agents, sobretot del barri, del districte, i pugui ampliar la seva xarxa comunitària. I 2, a nivell més educatiu, a nivell més acadèmic, sobretot l'aprenentatge de la llengua, sobretot a nivell oral, tant de la llengua catalana com de la llengua castellana, perquè hi ha molts casos que molts dels alumnes que vinculem són nouvinguts. Llavors ens facilita molt que vagin als esplais perquè adquireixen la llengua molt més ràpid. Al ser una educació en el lleure on es treballa sobretot a partir de jocs i de valors i no fent tanta importància a l'expressió escrita, a través del llenguatge creiem que pot ser molt positius per a ells, tant per integrar-se com la resta d'infants, integrar-se al barri, integrar-se a la ciutat i sobretot també a l'escola amb els companys. A veces hay papás que piensan, bueno, esto para divertirse, esto no cuenta para los estudios, pero es que cuenta mucho, porque cuando los niños se sienten muy bien en su grupo y sienten que no dejan de hacer cosas, les cuesta mucho menos aprender. Están más felices y más predispuestos, tienen más unión y lo hacen todo mejor. Poder ver, poder hablar, poder compartir, ¿no? Poder crear vínculos entre ellos. Pues nada, muchísimas gracias. Perfecto. Y felicidades por los niños y niñas tan fantásticos que tenéis. Aquesta reunió de Vincular per Educar crec que ha anat força bé, els pares han estat bastant oberts a les opcions que els hem donat. Al pare se li ves molt més obert a les opcions que plantejava el projecte, la mare sí que és una miqueta més reticent, però en principi tenim la creença o el desig de que pugui tirar endavant. Y aprender catalán y matemática
y van a Colonial. Y también hay un recurso de Splay, ¿cómo se llama? Splay. Llevan un parque para aprender cosas, jugar, así aprenden mis niños. Si les famílies es compenetren entre elles, els nens, quan estiguin al col·legi, estaran més units. Sí, jo penso que per les famílies també és com una experiència estranya, no? Perquè fa poquet vam anar a l'Esplai també a intentar tornar a vincular nanos que havien marxat i la cara de la sorpresa de la mare quan va veure que el grup de nanos l'havien preparat un regal, una foto, perquè el trobaven a faltar. Això va ser una passada. Volien que tornés, la mare, clar, va quedar molt impactada, no?, de l'acollida i de que el seu nen té un joc. Que estiguessin esperant-lo amb tantes ganes. Que l'estan esperant, no? Va ser molt xulo. Som lo Petit Comitè i hem vingut a fer-vos una cançoneta que em sembla que cantareu amb nosaltres. I això ens fa molt, molt, molt feliços, perquè a més de vosaltres, aquí hi ha molta gent vinculada, implicada, hi ha les vostres famílies, hi ha serveis socials, entitats de lleure, els CAUs, els esplais, així que anem a cantar la cançó? Havíem de ser la generació més preparada del món i no ha pogut ser. L'individualisme és el que té. Perduts en les idees, perduts en les raons, perdut et desesperes, no trobes solucions. El projecte Vincula per Educar és un projecte amb un passat, perquè portem 6 anys, és un projecte de present perquè l'estem vivint dia a dia i sobretot és un projecte que ens agrada perquè té molt de futur. I és un projecte de futur per resultats que ens està donant, sobretot a nivell de l'escola. És un projecte útil, molt real, i això és el que fa que aquest projecte sigui diferent a la resta. Tenim una metodologia de treball concreta i estructurada. Això permetrà poder tirar endavant aquest projecte amb altres espais, amb altres territoris, no tenim que començar des del principi, sinó que ja hi ha una estructura que pot ser exportable. Seria estupendo, no?, que el Vincula per Educar pogués... Jo el portaria a Trescaus i crec que els altres caus estarien encantadíssims de rebre'l pel mateix. Primer perquè la nostra missió com a cau és arribar a les màximes personetes possibles i llavors ho fem això sense pensar-nos dues vegades. Aquests nens ara estan anant com a participants en aquests esplais. D'aquí un temps, ells seran monitors d'aquests esplais i, a més, seran transmissors de les seves cultures dintre d'aquests esplais. Serà una integració absoluta. De fet, el futur camina cap aquí. Pues que m'agradaria ser mestra per ajudar els altres nens, per ensenyar-los el que em va ensenyar ara. Jo en principi voldria ser futbolista i si no puc monitor. Futbolista perquè m'agrada molt el futbol i conèixer els meus jugadors preferits i monitor perquè així jugo amb els nens petits i aprenen més. I d'aquesta manera, qui sap, si en un futur aquests infants com el Pol i la Letón arriben a ser monis o arriben a formar un esplai o una entitat i seria més que genial.